Vostè viatjaria tranquil·lament en un avió que tinguera més de 36 anys? Doncs la central nuclear de Cofrents ja té més de 36 anys, resulta més perillosa i encara volen que funcioni altres 10 anys més. Recorda vostè els accidents de Fukushima, Txernòbil, Mayak i altres que han hagut? Foren accidents màxims que provocaren milers de morts, centenars de milers d'evacuats i pèrdues de més de 100.000 milions d'euros. Nosaltres estem a 50 o 60 quilòmetres només de la central nuclear de Cofrents. S'imagina vostè què ens passaria en cas d'accident màxim allí? Quants moririen per la radioactivitat? Què passaria amb les nostres exportacions agrícoles? Per cert, sap vostè que les grans companyies propietàries de les centrals nuclears sols es responsabilitzen dels danys en cas d'accident fins a 1.200 milions d'euros? Menys de l'1% de les pèrdues? S'imagina vostè qui paga el 99% restant? I damunt, les centrals nuclears generen tones i tones de residus radioactius que seran perillosos durant milers d'anys. Qui haurà de cuidar-los? Qui ho pagarà? Sens dubte, els nostres nets, besnets, rebesnets i els que vinguen després se'n recordaran de nosaltres, però no per a bé. Per tot això i més problemes, centenars d'associacions, ajuntaments, diputacions, fins i tot la Generalitat Valenciana, hem demanat que no allarguen més el permís de funcionament de les centrals nuclears i que tanquen definitivament Cofrents, tal com està fent, per exemple, Alemanya, que l'any que ve tancarà l'última de les seues centrals nuclears.